Cada cop tenim més aparells a casa que es poden connectar a internet. Un exemple n'és la televisió, però aquí encara ens costa fer aquest pas. Només un de cada 3 propietaris d'una Smart TV la té connectada a la xarxa. Alguns d'ells segurament no ho fan perquè els resulta molt complicat posar cables per tota la casa o acostar el router al menjador. Hi ha diferents solucions que ens faciliten aquesta tasca i ens permeten tenir-ho tot connectat. No us espanteu, no ens dedicarem a fer bricolatge, són aptes per tots els públics. Som en un pis amb connexió a internet, però on el senyal wifi no arriba a tot arreu. El David és expert en telecomunicacions. Quina seria l'opció més eficaç perquè la connexió sigui òptima a tot arreu? El cable Ethernet, oi? És la solució més fiable i segura. Fiable perquè et dona la màxima qualitat, segura perquè ningú et pot punxar i escoltar a veure què està passant per aquí. I la part negativa? Si no tens la casa preparada, queda lleig perquè té que anar pel terra. Hi ha una segona opció. Els dispositius PLC. Són molt semblants al cable, però en solucionen aquest inconvenient estètic que dèiem. El que fan és utilitzar la xarxa elèctrica de casa per transmetre la senyal d'internet. Aleshores, la instal·lació és molt senzilla perquè l'únic que hem de fer és anar a l'endoll on tenim ja el router, col·locar aquest dispositiu, a l'habitació d'estic connectarem un altre dispositiu com aquest amb un altre endoll i ja tenim la senyal d'internet d'una habitació a l'altra utilitzant part de la xarxa elèctrica. Perfecte, ha quedat prou clar. Però com ho hem de fer si volem que ens arribi el wifi a una habitació on fins ara no ens arribava el senyal? Aleshores, s'han inventat aquests dispositius que a mitja distància, per exemple en el passadís, podries col·locar-lo directament a l'endoll i ell agafarà la senyal que et ve amb una mica de debilitat del router i la torna a repetir cap a l'altra zona de la casa. Actualment, els edificis de nova construcció ja estan pensats per garantir una bona connectivitat a dins de cada casa. A la caixa en què se centralitzen totes les telecomunicacions, com el senyal de telèfon o el de televisió, hi ha uns tubs per si un dia volem ampliar la connexió a internet que ja tenim. No deixen de ser un tub amb un fil guia que després nosaltres podem ficar a dintre un cable informàtic per comunicar, per exemple, el menjador amb una habitació secundària. Ficarem el nostre cable informàtic i el passarem fins a arribar a la caixa, que estarà connectada amb el router, sense fer hores dintre de l'habitatge. Doncs ja hem arribat al final. Ja sabeu que ens podeu tornar a veure a la web del programa on teniu tots els reportatges i que ens podeu seguir a Twitter, a Facebook i també cada dissabte a Catalunya Ràdio.